Bé, doncs bona tarda, benvingudes i benvinguts a aquest tercer seminari permanent Dones i Literatura Medieval, que és un seminari que en aquesta ocasió coordinem la Mireia Comas, de professora medieval, i jo mateixa, però que és un seminari que organitza un clúster d'estudis de gènere que tenim a l'IRCUM, a l'Institut de Recerca en Cultures Medievals, i que integren diversos equips de recerca de filologia llatina, filologia romànica, història de l'art, història medieval, arqueologia medieval i diria que biblioteconomia i documentació, i no em deixo a ningú més. Bé, els que ens heu seguit en les sessions precedents i fins i tot en les jornades que fèiem abans d'instituir pròpiament el seminari, sabeu que hem parlat sovint, molt sovint, de dones i de molts aspectes. Hem parlat de bellesa amb B baixa, hem parlat de cinema, hem parlat d'amor cortès, hem parlat de paremiologia, fins i tot. I avui doncs, abordarem un tema que no és tan agradós, però que és molt interessant, que és aquest tema de les violències. Violències de tota mena, simbòlica, física, sexual, i des de una concepció de la violència com a quelcom estructural, que el que busca, doncs, d'alguna manera, és instaurar un ordre basat en la dominació o en l'explotació envers les dones i altres col·lectius. Enguany, el fil discursiu, com heu vist en el cartell que hem fet de l'acte, ens el dona la presentació de dos llibres molt diferents però molt complementaris, com són aquest Males Fembres Pecadores de la Sola Bejón, i aquest altre llibre del Vicent Escapé i el Rafael Roca sobre identitats i violències. La idea és, d'alguna manera, ells parlaran, presentaran els llibres, i després m'agradaria que poguéssim articular un debat que ens permetés, doncs, fer un petit recorregut des de l'edat mitjana. Crec que tu comences amb el segle XIII, no? Època bastant reculada, fins al dintell de la modernitat, i veure com això, doncs, de l'ordre simbòlic patriarcal tampoc no és una cosa monolítica ni inamovible, sinó que és profundament permeable, doncs, a aquests diferents contextos econòmics, socials, que anirem seguint al llarg d'aquest relat. Jo, d'entrada, faré una petita introducció al primer bloc de la sessió, que és el que gravita al voltant d'aquest llibre, Identitats i violències, i després la Mireia Comas, en acabat, presentarà la Sola Bejón. Bé, el llibre aquest, intitulat Identitats i violències, documents i literatura, és una obra col·lectiva, a diferència de l'altra, que és una monografia, que recull contribucions que, centrades majoritàriament en el període que va del segle XV a, diria que, el XVII, aborden diferents col·lectius marginals o marginats en clau de gènere, però també de religió o d'ètnia. I una cosa que m'ha agradat molt d'aquest llibre és que exploren aquestes identitats marginals, s'exploren des de, d'alguna manera, també, diria, documents marginals, entre cometes, no? A través de tota una sèrie de documentació que, d'alguna manera, se situa en la perifèria del que són els circuits habituals de la recerca acadèmica. I, per tant, penso que un mèrit addicional d'aquest llibre és que també, des d'un punt de vista epistemològic, ens convida a obrir-nos, ens convida a mirar des d'altres llocs aspectes que ens interroguem sempre, potser, d'una manera molt, molt, molt restreta
sense aquesta necessària obertura. Bé, tot això es planteja en el llibre des d'una diversitat temàtica molt atractiva. Hi ha una part del llibre que gira al voltant de les dones, de la violència contra les dones des de diversos àmbits i també es centra en diversos col·lectius. Es parla del que avui en dia definiríem probablement com a violència domèstica. També hi ha un apartat del llibre molt interessant que se centra en un aspecte que l'IRCUM coneixem molt bé perquè el treball en alguns equips, que és el tema de les dones i la sanació, el tema de les dones i les cures, que il·lustra també també no, la literatura medieval, no només els documents historiogràfics, pensem en el de Cameró, pensem en la Vita Nova, tots aquests textos que mostren fins a quin punt l'espai de la mort i del naixement, aquests dos moments tan importants es configuren com a espais femenins. I també no em puc estar de dir, tenint en compte el que tenim programat per d'aquí 2 setmanes, que hi ha una part molt interessant del llibre que mostra, això també ben sabut, com són de l'hàbils no, els contorns entre aquestes pràctiques de sanació femenines i aquest espai o aquest estigma de la fetilleria, de la bruixeria. I que això per introduir una falca publicitària, perquè sabeu tots que d'aquí 2 setmanes, el 4 de juliol, del 4 al 6 de juliol, fem el Congrés IRCUM Internacional sobre la cacera de bruixes a la Universitat de Barcelona i Àneu, i on presentarem, a més, gràcies al Pau Castell, l'edició crítica de les ordinacions de la Vall d'Àneu, un text absolutament pioner a Europa pel que fa doncs, això, no? La legislació dels processos contra la bruixeria. Bé, també no m'extenc, també hi ha altres capítols del llibre que tenen, on tenen cabuda no només les dones, sinó altres col·lectius estigmatitzats, com deia abans, per religió, per ètnia, per orientació sexual. Hi ha un capítol molt interessant que a mi m'ha agradat molt, dedicat no a col·lectius, sinó a perfils biogràfics individuals. A mi concretament m'ha semblat fascinant veure des d'aquesta mirada descentrada, no? Que no és l'habitual, il·luminades figures com la d'un Joanot Martorell. No? Mai me l'havia mirat des d'aquesta perspectiva i m'ha semblat molt interessant. I finalment, un últim capítol dedicat a posar en valor això que deia abans, no? L'extraordinari valor documental de fonts processals, administratives, probablement no prou tingudes en compte, però que permeten un recorregut molt interessant també des d'un punt de vista de la recerca filològica o historiogràfica. I a títol purament preliminar i gairebé simbòlic i protocolari, faré una petita presentació dels dos convidats, als quals agraeixo molt que estiguin avui aquí perquè venen de la Universitat de València, que no és precisament aquí al costat. Per tant, els agraeixo moltíssim no, l'esforç d'haver-se volgut desplaçar fins a la UB per presentar-nos aquest llibre. I a propòsit d'en Vicent Josep Escartí, recordar-los que és catedràtic de literatura medieval i moderna a la Universitat de València. Ha publicat nombrosos estudis sobre història cultural i de la literatura. Ha tingut cura d'edicions de textos antics, literaris i historiogràfics, com ara les obres d'Ausias Marc o El tirant de Joanot Martorell. També aquest interès per la literatura antiga l'ha dut a aproximar-se en altres ocasions a l'estudi de l'edat moderna. El 1946 va rebre el Premi Enric de la Ratea de l'Institut d'Estudis Catalans pel seu estudi sobre Joaquim Erbí. I també cal posar de relleu que no només aquesta tasca no, de recerca filològica de caire acadèmic, doncs també la combina amb l'àmbit de la literatura de la creació. També s'ha de ser escriptor i ha publicat diverses novel·les, entre les quals es pot destacar Dies d'Ira, Premi Ciutat d'Alzira de l'any 91, Els cabells d'Absalom, Premi Ciutat d'Elx de 94, Nom de Déu, Premi Ciutat de Gandia del 2001. És membre de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, que dirigeix des de 2019
fundador i director de la revista Escripta. Des de 2017 dirigeix també la revista Valenciana de Filologia i és membre de la secció històrico-arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Quant a Rafael Roca, és professor titular de Filologia Catalana de la Universitat de València, també membre de la secció històrico-arqueològica del IEC, de la Societat Verdaguer d'Estudis Literaris, del Grup d'Estudis de Literatura del 800, de l'Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalanes, de l'Institut Superior d'Investigacions Científiques i Vitra i membre corresponent de la Reial Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona. Pel que fa a l'àmbit de recerca, gravita prioritàriament al voltant dels escriptors i de les institucions del XIX i d'entre l'abundosa producció bibliogràfica destacaríem Teodor Llorente, líder de la Renaixença Valenciana, 2007, Premi Ferran Soldevila de Biografies i Investigacions Històriques, La Renaixença i la Ruta del Cister del 2008, El Valencianisme de la Renaixença del 2011, també premiat, Premi Assaig Mancomunitat de Ribera Alta 2010, El Sol de la Nostra Glòria del 2018, també Premi d'Assaig i Investigació Francesc Martínez i Martínez del 2018, o més recentment el dietari Puejant el temps del 2002, perdó, 2022 i Escrits valencians de Rafael Ferrer i Vinyer del 2023. És també secretari de redacció de les publicacions periòdiques especialitzades d'Escripta, Revista Internacional de Literatura i Cultura Medieval i Moderna de la Universitat de València i Revista Valenciana de Filologia de la institució Alfons el Magnànim. Bé, asseguro que he fet un esforç de síntesi d'aquests llarguíssims currícula, però és el que hi ha. Per tant, doncs, moltes gràcies i us cedeixo ja la paraula perquè ens feu una petita presentació, un petit tast d'aquesta recerca i del context en què aneu. Penso que no cal, oi? Nois, que se sent... Se sentiu bé, sí. Sí. És que jo no se'n sent. El sentiu bé així? Això funciona? Bé. Bé, molt bé. Moltes gràcies, Meritxell, per fer aquesta presentació de les nostres persones, que en fi, pot semblar una mica engorrosa i avorrida, però és que ja, jo almenys ja tinc molts anys i per tant tot això va sumant i encara que intentes sintetitzar sempre n'hi ha coses per ahir a dir. En definitiva, és una vida de treball i crec que els que esteu així sabeu això que significa i els que sou més joves ja sabreu què significa amb el temps. Que anireu treballant i veureu com vos creix el currículum volent o sense voler. Bé, doncs, més que presentar el llibre, o a banda de presentar el llibre, també volíem parlar-vos de com naix aquest llibre i dins quin context hem de situar el llibre que seria el centre d'aquesta intervenció nostra, però que s'envolta de tot un projecte que, si us dic la veritat, naix una mica com a reacció davant el que ens havia passat, i era que havíem presentat en un parell d'ocasions un projecte sobre per Antoni Beuter, que és un historiògraf valencià del segle XVI, un projecte molt arrodonit en moltes universitats estrangeres, especialistes d'ací i d'allà. Tot això el presentàvem tant al Ministeri com a la Generalitat Valenciana i no els interessava. Semblava que no interessava aquella cosa tan erudita o tan fina i tan ben vertebrada. I aleshores, com a reacció, vaig dir, doncs, si no voleu la historiografia oficial, farem una historiografia contrahistoriogràfica, per dir-ho d'alguna forma, que és això que nosaltres denominarem en el seu moment biografies marginals, que era, jo crec que és la troballa, no sé si no la podem atribuir, no? però la manera de vertebrar tota una sèrie de textos i de materials que quedaven al marge i que també hem denominat de vegades això al marge o els relats de vida, biografies marginals, d'una sèrie de persones i personatges, si voleu, que no ocupaven mai el centre de la història. El cas de Beuter, sí, Beuter era un senyor que era important a la València del XVI, que tenia tots els seus
els seus nuclis de poder, els seus contactes amb la cort dels virreis, etc. En canvi, tots aquests altres quedaven per dir d'alguna forma, fora d'aquest poder. No? I a mi, en principi, realment m'atreia més aquest món, aquest món que no era el que ens contaven les històries oficials, entre altres coses perquè jo, quan tenia l'edat d'alguns que esteu per ací ara, vaig ser becari en l'Arxiu del Regne de València, que és un fons riquíssim, no? Que conté documentació des del segle XIII pràcticament fins al segle XIX, i per una, no sé, per una xamba històrica, la senyora que dirigia l'arxiu ens va enviar a tres becaris, que érem un company i una companya meva i jo, ens va enviar a inventariar els processos de l'acord de governació que estaven en un espai així, la meitat que aquest, no? Però estaven tots els processos allà en un munt, estaven allà llançats. És a dir, conforme anaven apareixent en un lloc o un altre, es treballaven allà i es deixaven. I nosaltres els agafàvem, llegíem la portada, quan hi havia, a vegades no hi havia, i havíem de llegir un poc més per saber qui contra qui, és a dir, si eren els procuradors fiscals contra no sé qui, i de vegades allà dalt et posava per crim o per sodomia, ens indicava alguna cosa més que nosaltres incorporàvem a l'inventari que fèrem en aquell moment. Bé, com podeu imaginar-vos, en una criatura com era jo en aquell moment, àvid de conèixer documentació i de conèixer materials, el que fèiem moltes vegades era posar-nos a llegir què passava en el procés, no? Perquè, clar, el procés té una cosa que enganxa i és que tu vols saber com es resol allò, què ha passat. És un poc com la premsa, és que feu així és perquè ho coneixeu, no? És com la premsa local actualment quan hi ha un desastre d'aquestos, no? Que és en la tele i que, bé, sabem ara si la dona de Pedro Sánchez ha fet alguna cosa o no? No ho sabem, vull dir, hem d'esperar a que es resolga el procés i sabrem si sí o si no. Doncs allò passa exactament igual, però amb l'afegit que era una literatura, a més, en una llengua molt bona del segle XVI, perquè eren forçosos del segle XVI i XVII, una llengua molt bona, no estaven en castellà, com sí que ho són la majoria dels processos que s'han conservat de la Inquisició. Per tant, teníem en català tota aquella documentació i de vegades amb uns relats fantàstics, fantàstics vull dir a nivell literari, molt, molt ben escrits, amb repeticions, si voleu, amb el llenguatge jurídic, administratiu, que és com és, però que et donava una riquesa de tot el món que envoltava aquelles persones que estaven processades o que eren testimonis en el cas concret. I clar, això a mi em va fascinar. També us reconec una cosa, em va fascinar quan tenia 20 i pocs anys i he esperat pràcticament 20 i tants anys a posar-me a treballar allò. Per què? Doncs perquè en aquell moment no vaig trobar ningú que m'orientàs cap a aquest material, sinó que, en fi, jo havia fet la meva formació és d'historiador medieval, vaig anar a parar al final a filologia catalana, vaig fer una tesi doctoral sobre moderna en una edició de textos que era el que a mi m'apassionava i continua apassionant-me, i aquells textos van quedar oblidats, però sempre en la meva ment els fragments que jo vaig transcriure, algun dels quals s'ha utilitzat en alguna novel·la per ambientar allò, però vaig decidir, o sigui, vaig saber des del principi que aquells textos eren molt rics d'informació i de a nivell lingüístic i de nivell història de les mentalitats. Que era el que, com molts dels que som historiadors formats en els anys 80, era la història de les mentalitats que venia de França, de Georges Duby, de Philippe Ariès, etc., que era intentar saber com pensaven, no sé si coneixeu, suposo que sí, el formatge i els vermes de Carlo Ginzburg, vull dir, tota aquesta literatura que en aquell moment ens cridava l'atenció perquè s'apartava un poc de les històries de, no sé, una cosa que estava un poc, encara que jo he treballat molt Jaume I, però en fi, això no té res a veure, és a dir, la història que conten els cronistes sempre són els reis, els nobles, els marquesos, no sé què. Jo, com soc fill de llaurador, sempre pensava, i els meus on estan en la història? No sé si algú de vosaltres sou fills de marquès o de príncep o monarca, però en fi, si no ho sou, els nostres on quedaven en la història? Perquè no apareixien allà, no? O on quedaven les dones en la història, que no tenien tampoc un protagonisme? Més encara, on quedaven aquells sectors marginats que havien viscut des dels heterodoxos religiosos fins als
homosexuals o sodomites, o com vull dir-li, on estaven les lesbianes de la història, perquè no apareixien enlloc, on estaven els moriscos, que sempre eren gent perversa, que eren perseguits, però que no tenien una veu pròpia quan tu llegies res d'història. No? Després d'aquesta, diguem-ne, aquesta aproximació meu a aquells documents, va arribar el coneixement d'un text que coneixereu molts de vosaltres, que és el Sempre han tingut bec les oques, de Joaquim Miret i Sans, que d'alguna forma quadrava totalment amb el que a mi m'hauria agradat fer en aquell moment, i no ho vaig fer, reconec que no ho vaig fer. Van passar els anys, i plantejàrem aquest projecte de la Conselleria del Ministeri, plantejàrem una cosa que es deia biografies marginals, i l'altre era, crec que, les marxes de la història. Teníem biografies marginals i les marxes de la història. En definitiva, era pràcticament el mateix projecte, només que un anava en català, que era la Conselleria de la Generalitat Valenciana, i l'altre anava en castellà per a Madrid. La Generalitat Valenciana, quan encara no governava el senyor Torero que tenim ara, doncs ja ens va demanar que el traduïm al castellà, ho dic perquè se situeu en quin món vivim allà, que sembla molt, molt, molt semblant a aquest, però de vegades no ho és. Bé, la qüestió és que aquells dos projectes que havíem enviat, abans no ens havien donat cap, ja ens en donaran els dos. Vull dir que vam tenir la sort de poder disposar de dos projectes que finançaven les recerques i els treballs que hem anat publicant, no només aquest, que aquest va ser el primer, crec que és el primer, el d'identitats i violències, per això hi ha tot un gruix de gent que s'aplegava allà, i en els quals vam intentar, en aquest llibre vam intentar que hi hagués un poc un ventall ampli de les coses que d'alguna forma intuïem, perquè efectivament una cosa que heu de saber és que voleu fer tesis doctorals i és que preteneu potser seguir algunes línies d'aquestes, és que hi ha tantíssima documentació, és tantíssima la quantitat de processos i de documentació administrativa que podeu trobar, a banda d'una altra cosa que també hem tingut molt en compte nosaltres, i és per a conèixer aquesta història de les mentalitats, pots anar als cronistes, i els cronistes te diuen quina era la mentalitat dels poderosos, quina era la versió oficial de la història. Però quan tu t'aproximes, per exemple, als narradors, tens els literats, que sempre hi ha un filtre literari, però que són interessants, per exemple, les dones, en un autor com Joan Timoneda, del segle XVI valencià, podríeu veure allà la violència de gènere que s'exercís contra elles, i com és presentat, en fi, com una cosa de burla i de riures. No hi ha ningú símptoma, per mínim que siga, que permeta pensar que aquell senyor li sabia malament que una senyora que se l'acusava d'adulteri falsament, doncs al final el marit acaba tallant-li el nas i maltractant-la i pegant-li una pallissa. Vull dir, això... sí, això passa encara, vull dir que això, el títol aquell de Sempre han tingut de les oques, ho deia molt bé. Per tant, tot eixe món que quedava un poc al marge i que en els literats, jo recordo un article que vaig fer sobre les dones, no recordo el títol, era més o menys La imatge de la dona, al segle XVI, la literatura, una cosa així, no recordo, no em sé dir-ho cert perquè no recorde, en el qual comparava que es veia en el Cortesano de Lluís del Milà, que és el gran text de la cort valenciana del segle XVI, on hi ha allà les senyores nobles i els cavallers, i tot és un joc de paraules, un joc cortès, un joc galant, etc. Què passava si ho comparàvem amb Timoneda, que era un autor literari popular, o amb la documentació dels processos, en els quals hi havia un senyor que havia intentat matar a la sogra llançant-la a un pou, que aquella senyora havia estat allà no sé quants dies intentant sobreviure, al final, en fi, vull dir, quina era la visió que havia els literats i quina era la visió que anava la documentació de la realitat valenciana del mateix moment. Tot això va anar evolucionant i diria que per a conèixer aquesta altra visió dels autors, no només els literats, sinó els dietaristes són molt importants, perquè els dietaristes no estan pensant en publicar. Com a molt tenen por que algú es descobrisca, i de vegades ratllen que han escrit, s'autocensuren.
Sobretot en Endesa, jo sí que he descobert en Allardy, que va ser la meva tesi doctoral, sí que n'hi ha algun fragment de característiques polítiques on, en el qual mossèn Allardy ratlla el que ha escrit, perquè té por que algú pugui llegir i l'acusen de ser partidari del cop d'estat de Joan Josep d'Àustria. Però, en principi, ells allà s'expressen d'una manera més lliure que els literats o que els historiadors, diguem-ne, a l'ús, no? Els cronistes. De manera que tot això va anar configurant allà una base, tota aquesta gran, diguem-ne, aquesta introducció que estic fent, perquè veig que hi havia tot un material que ens cridava l'atenció, que anava des dels processos purament administratius fins a la dietarística o la cronística, on podíem descobrir la literatura també, les epístoles, quan hi ha algunes cartes en les quals els autors, diguem-ne, hi ha un món més privat, el que podem descobrir allà, i això ens va fer treballar una sèrie de textos, els quals s'han donat com a fruit, no sé si són cinc o sis, cinc llibres, i tres monogràfics en revistes en els quals hem treballat tot aquests materials. Efectivament, és molt variat perquè tampoc volíem tancar-nos a un sol tema o a una sola direcció, entre altres coses perquè no sabíem què anàvem a trobar. Sospitàvem el que podíem trobar, però no sabíem exactament què anàvem a trobar. Per tant, vam deixar que hi hagués una... d'alguna forma, el grup de treball és un grup... diguem-ne, l'oficial és un grup petit, són cinc, sis persones, no ho sé, no recordo ara bé, perquè l'Antoni Ferrando ara ja no continua en el grup, que ja és emèrit, bueno, ja ha acabat de meritesa, ja no pot continuar. Però vull dir, això que teníem un grup petit, però sí que teníem alguns doctorants i alguna, això que diuen equip de treball, que és diferent de l'equip d'investigació, coses que fan els ministeris i els senyors ministres que no tenen ni idea de res, però allà sí que teníem gent més jove que treballava, per exemple, un d'ells que és professor a la Universitat de Màlaga, és valencià, i acaba de llegir la tesi aquest any, que treballava els bandolers. Clar, tot el món així dels bandolers era un món absolutament marginal des del punt de vista de la historiografia. O els moriscos i els musulmans del Regne de València, que tampoc han tingut o han gaudit de massa interès, i teníem a Antonio Constant, que treballa aquest món perquè és un especialista en àrab, i hem aconseguit, hi ha alguns articles que són seus, i tot això ens ha permès veure, no sé, des de moriscos fins a bruixes i bruixots, fins a bandolers, jueus conversos, que ahir se va llegir una tesi en Alacant, dirigida per nosaltres, i del que actualment és professor a la Universitat de Complutense de Madrid, que és el Jacob Mompó, que ha treballat els processos de la Inquisició, que estan en català, per cert, i que conserven tota la persecució que es feia dels criptojueus, és a dir, de les famílies que seguien conservant els seus usos i tradicions dels jueus, encara que en secret, que de vegades apareixen organitzades en alguna sinagoga o en alguna criptosinagoga, és a dir, que no era oficial, però que continua. I en moltes ocasions també es veu que allò era una transmissió de dones, eren les dones precisament les que mantenien usos i costums en els menjars, en les festes, etc., els dejunis. Tot això era una cosa familiar que ho mantenien les dones, no? Tot això ens ha permès també veure violència contra les dones, no? En processos en els quals, en fi, són coses esgarrifoses, violacions grupals, tot això de les manades, aquestes que s'estilen ara, doncs en el segle XVII ja n'hi havia a València, no és per arrogar-me ningú, com podeu imaginar, ninguna preeminència del fet valencià, però allà teníem dietaris en els quals ens conta un senyor ha agafat una xicota en un camp de blat i els bandolers en grup, és a dir, com les coses aquestes de les manades, han violat a la pobra criatura aquella. Vull dir que tots aquests indicis de violències contra les dones o violències contra, en un cas molt concret, i aquest sí que és medieval, molts casos d'aquests que us estic contant són més de l'edat moderna, setxeresa, no? Que és on tenim més documentació. Però en un cas medieval, que potser us ha arribat, el que va tenir una transcendència mediàtica o ha tingut una certa transcendència mediàtica, que és el de Margarida Borràs. Margarida Borràs és una dona trans, o és a dir, naix home a Mallorca, que és Miquel Borràs, fill d'un notari, i jo a tot això ja vaig especular, Només hi ha una notícia brevíssima en el dietari del capellà Alfons el Magnànim,
en què diu tal dia varen prendre a Margarida Borràs, la qual era hom, es deia Joan Miquel Borràs, fill d'un notari de Mallorca, i la prengueren perquè havia entrat en moltes cases de València vestida com a dona. Aquestes moltes cases de València, efectivament, no és que aquella senyora es dedicava a entrar en totes les cases que podia, sinó que havia entrat en cases nobles de la ciutat. S'havia mogut pels salons on hi havia ja la noblesa que l'havia convidada com a dona, que tindria una bellesa particular o tindria una forma de parlar particular. En fi, aquella senyora s'havia mogut en els àmbits nobles de la ciutat de València en el segle XV. Clar, en algun moment això es descobreix que ella no és dona física, fisiològicament, sinó que és home, i actua la justícia, no la Inquisició, actua la justícia i el rei. El rei des de València envia una carta demanant al governador que actue contra aquell senyor, ell el denomina com a home, que actue contra aquell que va vestit de dona i els seus còmplices. Els còmplices no els hem trobat, no hem pogut saber quins còmplices va tenir o no, si allò al final va ser una denunciació a partir d'un enamorament i un desencís, no sé, tot això ja no ho podem saber. Però el que sí que podem saber és com s'exerceix una violència, no només física, perquè a Margarida Borràs la pengen en la plaça del Mercat de València, la pengen en un lloc que després amb els governs progressistes dels últims anys van posar allà una placa per commemorar la seua, per commemorar el lloc on havia estat ajusticiada injustament Margarida Borràs, sinó que no només s'exerceix una violència física al matar-la, sinó que també psicològica, perquè a Margarida Borràs la pengen portant una camisa curta perquè es poguessin veure bé les seues vergonyes. És a dir, que tothom sabés que era un home, que la seua constitució física era d'home i no era de dona. És a dir, que o tenim un altre cas del segle XVI, al principi, 1501, en el qual tenim el cas contrari, una persona que és detinguda com a bandoler, perquè ha fet una malifeta, la justícia l'agafa, el pren, és bandoler, és un bandit, i quan estan interrogant-lo, aquell diu, soc dona. Aleshores, el dietarista, que és un altre, aquest era Marcial Miralles, 1469, i aquest és 1501, en el llibre de memòries de la ciutat de València, diu, i com que era dona, diu el dietarista, anava vestit de manera, amb la manera d'un home, i tenia un membre de aluda, és a dir, un objecte que imitava el membre viril, de pell fina, d'aluda, d'una pell d'animal, constituïda una espècie de, no sé, un objecte fàl·lic, no?, que usava per a les seues relacions amb les dones. I diu més encara, i es diu, el dietarista diu, i estava casat davant l'església amb una dona. O sigui que tenim una senyora, bandoler, vestida com un home, casada per l'església amb una altra dona, que a més usava amb altres dones i que tenia altres amants o el que fos. No sabem com acaba això, perquè la reina paralitza el procés, diu que no està ben fet i desapareix. Sospites, era una senyora de família rica, una família noble que va poder paralitzar el procés perquè no se'n sabés ja més, perquè això de vegades passava, no? Bé, tot això ho heu dit perquè en la qüestió de femenines o qüestions de gènere hi ha una documentació riquíssima que ens pot aportar dades sobre, en fi, sobre diversitat sexual, això que ara sembla que s'estila tant i que sempre ha estat en el món, també, sempre ha existit, i tenim documentació suficient per a poder, diguem-ne, per a documentar qualsevol de les varietats o possibilitats que nosaltres puguem inventar ara o imaginar ara, doncs segurament ja estaven en tota aquesta documentació. Eren, clar, sempre tenim la versió del perseguidor, del que persegueix. No tenim mai la veu d'aquell que patia allà. Però el que sí que heu de pensar és que moltes vegades en els processos inquisitorials o processos de justícia civil, jo ara estic treballant un procés de 1569 contra un noble que es diu Serafí de Centelles, acusat per sodomia, que és un procés fascinant tant per la riquesa lingüística i la riquesa de mentalitat que n'hi ha allà. Clar, és un noble que adopta el rol de passiu davant d'un jove
de la plebs. És a dir, és capgirar el significat del poder i de la penetració, la dominació, etc, que tenim establerta, o que alguns estudiosos l'han definit així. Ho dic perquè tots aquests processos tenen una riquesa increïble per a conèixer de vegades en primera persona els sentiments i les qüestions del mateix que estàs enjutjat, perquè declaren. I una cosa que heu de saber és que els processos, encara que quan es declara no és el senyor encausat el que està escrivint, és un escrivà, per tant n'hi ha un filtre, sempre n'hi ha un filtre. Però clar, el filtre no ha de ser molt gran, perquè si no el que està acusat pot dir que ell no es reconeix en aquelles paraules, perquè se dirigeix. Després de la declaració i de prendre nota, el que ha pres nota li dirigeix al que ha declarat la seva declaració i li diu: és així? I aquell diu: sí. Afirma, o de vegades diu: però jo no he dit això. En un cas molt graciós contra un senyor acusat de sodomia també, diu: ja, però jo no he dit que tots els moros siguin sodomites, he dit que alguns ho són. O sigui que matisa, diu, en canvi els turcs sí, són tots, vull dir que és l'alteritat també, és a dir, acusar l'altre, no? Doncs tot això ho dic perquè tota aquesta documentació tan rica en molts casos ens ha permès construir aquestes, si voleu després comentem algunes qüestions. N'hi ha bastants sobre dones, tenim moltes sobre dones. La qüestió racial també ha estat molt, molt destacada, jueus, moriscos, etc. I ara li dono pas a Rafa, perquè no m'he xasparat tot el temps. Jo ho has dit tot. No, però ara, ell que parla, aquest és l'últim que ha tingut cura ell, i aquest sí que és tot específicament sobre dones, sí. Que és el ser invisible. Sí, una de les coses, bé, ja ho ha dit Vicent, però jo insistiré potser en algunes qüestions que per a mi són importants. Una de les qüestions més a destacar és que, malgrat que teníem els precedents de Vicent, que havia treballat en l'Arxiu del Regne de València, etc., i vam veure quan es dissenya el projecte, vam veure el seu interès des del primer moment, però es va sorprendre. La resposta es va sorprendre a nosaltres. Es va sorprendre, d'una banda, tota la documentació que comença a aparèixer, i d'una altra banda, com ha dit Vicent també, la quantitat d'investigadors que es varen motivar, no? davant de la primera crida, que és la que dona peu a aquest volum, que és el més gruixut de tots, i que es va gestar en pandèmia, perquè el projecte té molts pocs anys, es començarà en 2018, 2018 sí. Relativament té 6 o 7 anys. I aleshores va respondre una quantitat de gent que no ens ho podíem pensar mai, la quantitat de gent, i sobre temes, i traient documentació que segurament ja tenien localitzada i que nosaltres no sabíem. Per tant, aquesta seria la primera idea a destacar, no? Com era un tema que necessitava de l'espenta i que algú el posara damunt la taula. Hi havia molts investigadors interessats, però almenys organitzadament ningú s'havia llançat, havien aparegut coses en singular, i de seguida vam veure que havíem tocat una tecla important perquè allò motivava i mobilitzava. I, de fet, en pràcticament 4 o 5 anys hem tret 5 volums, que, si voleu, els repassem. Aquest és el primer, Identitats i violències, documentació i literatura. Després vam treure Vides marginals i documentació, un poc apèndix del primer volum, o en la mateixa línia, en la línia que vam iniciar. Així, per exemple, n'hi ha tot un capítol dedicat a la condició de les dones i la violència. Tenim des de musulmanes, no? del segle XV. Tenim un article d'Ana Isabel Peirats sobre vides marginals femenines, límits de la salut i la superstició en la València del XV, que és això que tu comentaves, Adés. N'hi havia sobre, en fi, un assassinat d'una dona acusada d'adulteri, violència contra les dones en el dietari de Porcar, fet per Rafa, una bruixa que és estudiada per Albert Toldrà, o Isabel Baixauli, que és una gran investigadora del treball femení en la València moderna, que va fer també un article. I estic pensant ara, per exemple, morisques valencianes, fet per Constant, a veure què més n'hi ha, sobre una dona jueva, que va treballar el mateix Montpó, que us acabo de dir, Jacob Montpó, violència i violències a la predicació de Sant Vicent Ferrer, que és sobretot contra les dones, o, en fi, n'hi ha també aquest, mira, bandolins, no, no, no,
Estava jo a l'IAS, vale, ahir tenim eixe, i després més coses sobre dones, per remarcar el tema que sembla que vosaltres treballeu més, doncs tenim altres casos. Mira, maleficis, exorcismes i amistançaments en la Mallorca del segle XVII, el cas de Catalina Amorós, feta per Alejandro Linares, o la presència de dones catalanes en la correspondència municipal barcelonina dels segles XV i XVI, que va fer Vicent Baidal, o i alguna altra cosa més, així, una criptojueva de Sogorb, feta també per Navarro, violència contra les dones en el cas del dietari de Llerdi, que va fer Rafa. És a dir, que nosaltres hem portat una línia de treballar aquestes qüestions referides a les dones que ha cristal·litzat concretament en el treball de coordinat per Rafa. Sí, des del principi el que vam fer és començar a identificar grups marginals, no? Per exemple, per qüestions religioses, també per qüestions sexuals, els sodomites, i de seguida vam veure que el grup marginal més nombrós que ens apareixia era el de les dones. El de les dones era el grup més marginal. Jo, per exemple, em vaig dedicar a jo m'he dedicat sobretot a investigar quin tractament es fa de les dones, no? Sobretot de la violència contra les dones en els dietaris valencians dels segles XVI i XVII, que, com sabeu, són molt importants, són els més importants escrits en llengua catalana, sobretot des del XVII, el dietari de Joaquim Allerdi, que va editar en els estudiar i editar en el Julià Vicent, i també el dietari de Porcar, de Joan Porcar. No? I a més, aquests dos dietaris, que jo, com us dic, he analitzat a fons, buscant casos de violència contra les dones, són molt interessants, perquè és evident que no reporten tots els casos de violència i que a uns es donen més importància que a un altre, i que moltes vegades, per exemple, és molt il·lustratiu quan te n'adones que moltes vegades els casos de violència s'expliquen de manera indirecta. No? El dietarista segurament no tenia... Però de vegades t'explica què vol dir de manera indirecta. Doncs de vegades ens assabentem d'un cas de violència de gènere perquè diu, està parlant d'un individu en concret, no? I diu, sí, diu, és aquell que fa 3 anys va assassinar la dona. És una manera d'identificar a l'individu, no? I aleshores dius, aleshores aquest, però fa 3 anys la notícia no apareix en el dietari, perquè segurament no es considerava, estava molt integrada a aquest tipus de violència i no a notícia. I després també en els casos d'Allerdi i Porcar, que això ho farem comentar, però ens crida molt l'atenció, casos de violència sexual contra les dones, doncs en el dietari de Porcar no n'apareix cap. No n'hi ha cap cas de violència sexual. En el canvi, en el d'Allerdi, que escriuen en una mateixa època, sí que n'hi ha. Per què? Evidentment n'hi havia, però un dietarista considerava que allò no era ressenyable, no era important, o era més o menys normal, i en canvi l'altre dietarista sí que considera que és important. Per tant, també la mentalitat dels dietaristes també afloreix en el que consideren important o ressenyable o no. I fruit d'això, bueno, si voleu, acabem de repassar els volums que dona Trallum. Després també varen considerar que havíem de donar peu també a documentació en castellà, també, perquè, com us dic, una de les coses que més ens sorprenia era la quantitat de documentació que va aflorir. També varen publicar un llibre en anglès, Biografies invisibles, que va editar Vicent. I finalment, l'últim llibre que hem tret és aquest, Ser invisible, testimonis literaris i documentals femenins, que està dedicat exclusivament a casos de dones. Perquè, com us dic, el col·lectiu de les dones és clarament el col·lectiu marginal que més ens ha aparegut en tots aquests casos. I després també encara hem donat veu a 3 monografies de revistes. Si sumem, vàrem sumar farà un any, o això vàrem sumar totes les contribucions que en 5 anys havia produït el projecte, ens van aparèixer més de 100 articles en només 4-5 anys. Això us dona una idea. Vosaltres que sou investigadors us dona una idea de la quantitat de material que n'hi havia esperant l'oportunitat de ser publicat, no? De ser estudiat i de ser publicat. Per tant, 5 volums i 3 monogràfics també, la revista Escrita de la Universitat de València, la revista Humanista i Vitra de la Universitat d'Alacant. Tot aquest material el trobeu en obert per online, si us interessa.
i després la revista Estudia Ibèrica et Americana, i encara tenim, tenim dos monogràfics en premsa, que apunta un una quantitat de material que... impressionant. En els melanys de la Casa de Velázquez tenim un que eixirà aquest any, i després hi ha un volum més que publicarà l'editorial Sílex en Madrid, que està pràcticament tot en castellà. I després hi ha un altre que és a mitges, el que parla de... Hi ha un altre que és un poc a mitges perquè és de fons, però també fons en aquest sentit, que és el de que els publicarà l'editorial Comares. I ara hem aturat perquè ja no tenim projecte. És a dir, estem esperant que ens donen un altre projecte, si ens el donen, si no ens el donen, que ja no sabem si de veritat el torero que tenim en el... En la Conselleria Valenciana no crec que estigui molt per la labor aquesta, però sempre podrem intentar-ho presentant-li toreros que tinguin algun problema i tal. Marginal. Per tant, jo crec que ho podem deixar. Ho podem deixar. Bueno, hem fet també congressos, si voleu, hem fet trobades. Una cosa interessant també, i que també assenyala l'oportunitat, no, d'aquest projecte, és que de seguida ha sigut imitat, no? O ha sigut, sí, més tenim... imitat, la línia ha fructificat. Sí. I, per exemple, teniu que a finals del 2023, de l'any passat, el Congrés d'Història de l'Horta Sud el va dedicar a violències. No és que nosaltres sospitem que ho varen dedicar a les violències per influència del nostre projecte, és que ho varen declarar ells. Sí. Varen dir que el projecte els havia semblat tan interessant que volien també la violència comarcal. Fins i tot de la Universitat Catòlica de València, que tenen prohibit parlar de... no ho diré en paraules grosses per a que no quede gravat. Si no estigui gravant, ho diria. Però vull dir que no poden parlar, no els deixen parlar de segons quines coses, no? Doncs n'hi ha també, em consta que n'hi ha un projecte que està en aquesta línia de... marginals, però sempre dins l'àmbit de la religiositat, l'espiritualitat, tot això. Però, clar, on entren perfectament les dones, les beates, les místiques i les il·luminades, que eren també tot un altre món, no? on allà n'hi havia una violència que exercien moltes vegades els capellans contra elles, que les pressionaven, que, etc. Vull dir que d'alguna forma, crec que podem donar-nos satisfets, no? En el moment que hem treballat això, que hem aportat una sèrie de materials per a la reflexió i que esperem que això continuï molt més. Sí, ja està. Simplement, bueno, teníem dues pàgines, també. Aquesta ja no està... Ja no aquesta del Ministeri, ja no paga el Ministeri, s'ha acabat. Aquesta, encara, aquesta, sí. Aquesta és la que queda. Però, en definitiva, nosaltres hem sigut espavilats perquè la pàgina web està molt bé. La pàgina web està molt bé per a dir-lo al ministeri. Sí, i harem una cosa meravellosa que se llamarà una pàgina web que estarà en el món mundial. I des d'Austràlia inclús lo podran veure, no? Però, clar, des d'Austràlia, en valencià, i sobre aquest tema no n'hi haurà molta gent, però el ministeri vol aquestes coses, no? Diguem que sí. Però tot el que n'hi havia ahir està sí o està en el perquè això sí que queda. En canvi, la pàgina web és una cosa que has de pagar cada any. I, clar, què fas al final? La pagues tu de la teva butxaca? No sé. No crec que siga la nostra obligació. Això és un escaparate, en un moment d'un aparador que va bé mentre està el grup funcionant, però després doncs, ja hem de qüestionar-nos una altra d'això. I això és tot. Jo què sé, pregunteu després coses o el que teniu pensat. He de pagar aquest. Ara sí. Doncs res, moltes gràcies. M'heu enfonsat en la misèria. Jo ara que he de fer la memòria final de projecte, no sé on amagar-ho. La capacitat de producció extraordinària. No m'estranya que us imitiu, us imitin i que hàgiu creat d'alguna manera, heu obert una línia, perquè no són temes interessants perquè ens interpel·len. Perquè és que tot això que esteu dient és d'una actualitat escabrosa i no és fàcil mirar-s'ho de manera que el passat il·lumini el present, no? És a dir, no fent deformant el passat, sinó sent capaços de reconstruir un món diferent on es produïen doncs, aquestes mateixes coses que encara ens angoixen i ens fan lamentar-nos, però des d'una perspectiva... rigorosa, científica, que és com realment, trobant la diferència, paradoxalment, trobem també, no, la proximitat. I a banda de la, de,
un tractament científic, sí. Donem, també, i s'ha ja ho ha dit, donem un tractament literari. Just. I també nosaltres col·laborem en premsa, sí. També premsa divulgant casos, sí. Pensant de divulgació, de divulgació popular. Sí. D'això vull parlar després. Sí. No? Això que passa avui en dia ja passava. Exacte. Sí. Doncs a veure si us sembla, la Mireia, com es reconeix molt de primera mà l'obra de la Sol Abejón, la presenta i hem acabat, obrim un espai de debat perquè han sortit coses molt interessants. Bé, ara em toca a mi presentar a la Sol Abejón Olivera, que per mi és, bueno, em fa molt feliç fer-ho perquè ens coneixem ja fa molt, molt de temps i, de fet, ella és llicenciada en Història, per tant vol dir que no va fer el grau, sinó que encara va fer la llicenciatura i de fet, el llibre que ens ve presentar, que, de fet, el que ha sortit recentment, no puc agafar això, sí, tant. És la versió castellana d'aquest llibre que va sortir fa uns anys, que en català portava el títol Males Fembres Pecadores, genealogia de la cultura del càstig i les presons de dones a Barcelona. De fet, aquest llibre neix, que va escriure, neix d'un projecte de recerca que dirigia la Teresa Vinyoles, que era sobre les violències contra les dones, i ella, doncs, com a estudiant d'aleshores de la llicenciatura, es va unir al grup en què treballàvem, que també treballàvem en processos i diversa documentació, doncs va començar a estirar el fil del que era la Casa de les Egipcíaques de la ciutat de Barcelona. I de resultat d'aquella principiant recerca o aquell treball, que no sé si era un treball de curs o era un treball de curs, doncs, bueno, va continuar doncs, estirant i tossuda doncs, per acabar doncs, publicant aquest llibre sense cap mena de beca ni res, sinó per voluntat pròpia i podríem dir al marge de l'acadèmia, que també es poden fer moltes coses, doncs, i ben fetes, doncs, va acabar traient aquest llibre que té un pròleg de la Teresa Vinyoles. Ella suposo que ho explicarà, però deixeu-me fer-ne 5 cèntims. La Casa de les Egipcíaques, per aquells que no ho sapigueu, és una institució que crea el mateix Consell de Cent. Per tant, podríem dir que és una institució municipal que servirà per, en principi, com ho ven el municipi, és per acollir les dones que porten malalt de vida, les dones adúlteres, és a dir, totes aquelles dones que són acusades de pecats, de crims sexuals, i per tant, doncs, és qui, el municipi qui teòricament funda aquesta institució per tancar, per represaliar aquestes dones que no es comporten com la societat medieval i moderna esperava que es comportessin. Per tant, fixeu-vos, no?, quina necessitat tenia aquesta societat medieval i per crear una institució com aquesta que, tot i que no en deien presó, funcionava com una presó de dones que no es comportaven com s'esperava. En el llibre, la Sol, i ara jo ja ho deixo perquè és ella la protagonista, doncs, no només fa aquesta història, no?, per explicar com es crea o com es funda aquesta presó i com continua i fins i tot intenta fer algunes biografies de les dones que són tancades a la Casa de les Egipcíaques, doncs també intenta cercar els orígens d'aquest càstig, no? D'aquest càstig, d'aquesta repressió contra les dones que potser estan als marges perquè precisament no es comporten, com us deia, que la societat esperava d'elles. No seguien el pla que la societat patriarcal havia dissenyat per elles. I sense res més, doncs, te deixo la paraula a la Sol. Gràcies. M'he quedat amb moltes ganes de llegir aquests llibres, perquè justament bueno, que m'atrau molt tots els subjectes polítics que heu anomenat, moriscos, criptojueus, criptojueves, musulmanes, dones, m'interessen moltíssim, sí que tinc moltes ganes de llegir-ho.
I res, volia donar les gràcies pues, a la Meritxell i al Mireia Comas per convidar-me, perquè sí que, com ha dit pues la Mireia, no vinc del món de l'acadèmia, sí que sóc llicenciada en Història, però aquesta recerca l'he fet fora. Llavors, me n'alegro molt que em doneu espai en un lloc com aquest, perquè m'agrada molt, o sigui, encara em considero d'aquí, tot i que no estic aquí, i m'agrada molt estar aquí. Llavors, també vull, a mi m'agrada molt començar agraint i perquè, bueno, perquè vull agrair perquè també forma part de que aquest llibre estigui ara aquí, publicat. I vull començar agraint a les polítiques públiques que em van becar els 5 anys d'història de la meva llicenciatura en Història, perquè si no m'haguessin becat, segurament avui en dia no seria llicenciada i segurament aquests 2 llibres no estarien presents. Ho dic també sabent que estem en un context polític i social que cada cop m'està pitjor aquest tema, i llavors ho estic dient també amb una consciència d'aquest fet. I llavors em sento molt privilegiada d'haver poder tingut aquesta beca i després també de que la Teresa i la Mireia i també la Cristina Borderia es van confiar en mi per poder convidar-me en els seus respectius grups d'investigació i també em van ajudar en aquest post-llicenciatura. Ja us estic també molt agraïda per això. I després tinc moltes ganes també d'agrair pues, a la genealogia de persones, en aquest cas vull anomenar les dones, però també potser hi ha persones que no es consideren dones, que han aportat a la genealogia de la història de les dones, i en aquest cas vull agrair a la Teresa molt profundament i també a Mireia, i vull donar noms, perquè a mi m'agrada molt donar noms. I llavors també vull agrair a la Maria Milagro Rivera, vull agrair també a la Blanca Garí, també vull agrair a Luisa Muraro, estic dient persones que som com referents meves, a la Cristina Borderías, a l'Elisabet Almeda, també a la Silvia Federici, a la Isabel Barbeito, Isabel Segura, a Eukene Lacarrelans, que va morir l'any passat, una medievalista basca, també que per aquest llibre ha sigut molt important, a la Gemma Martínez, i també vull agrair a l'Iñaki Bazán, que són persones que són historiadores, juristes, sociòlogues, que tenen també aquest llibre, està aquí gràcies a les seves aportacions, i també a Cristín Pissan i a Margarita Porete, que són molt importants també en aquest llibre d'anys molt llunyans, però que també estan presents aquí. I donar també, bueno, ja ho he dit, però tinc ganes de tornar a dir-ho, que també va fer aquest llibre fora de l'acadèmia, també va ser gràcies també al suport de Teresa i de Mireia, perquè sí que és cert que una se sent una mica insegura fora i necessita com que li donin una mica de suport. Llavors també vull agrair això. I per últim, vull agrair els arxius, perquè sobretot per les persones que fem història de l'edat mitjana, pues, si no estiguessin als arxius no sé què faríem. I també vull agrair a les persones que treballen en aquests arxius, moltes vegades en condicions superprecàries. Me'n recordo que quan estava estudiant història aquí a l'arxiu de la ciutat de Barcelona estàvem fent vaga per reclamar els seus drets, i bueno, pues, també els arxius i les persones que treballen en els arxius. I, bueno, i dit això, vull explicar una mica de què va aquests 2 llibres, aquest llibre, i bueno, perdoneu que no us estic mirant, que estic cap aquí, vale, perquè em costa una mica. Bueno, és, aquest llibre i aquesta recerca parla de violències, violències en plural, i sempre que parlem de violències també parlem d'emocions i també estem parlant de memòries del dolor. Això a mi m'agrada molt reivindicar-ho. És un concepte que vaig llegir d'Ariela Solay, que és una persona que és artista visual però que és moltíssimes coses, també estudia els arxius i com es tracten els arxius. I en una exposició que feien a la Fundació Tàpies, Ariela Solay deia on estan els cossos que pateixen dolor i com parlem d'aquest dolor. I em va ajudar molt, com jo ja estava acabant l'escriptura d'aquest llibre, però em va ajudar molt com a dir, ostres, és veritat, estic
estic reconstruint tota una sèrie d'històries d'aquesta institució, com ha dit Mireia, de la Casa de les Egipciaques, i unes altres institucions que anomenaré, però també estic parlant de dolor. I segurament amb, no, tot el que, no, tot el que han afegit ara els companys, tot el que han explicat, són violències i són dolors, i com per què han dit, no, pues són coses que encara continuen passant. Llavors, vull honorar també que segurament quan estem parlant d'això, a moltes de nosaltres ens atreveixen coses, perquè estem parlant de violències que estan actualment presents. Ara, quan venia cap aquí al metro, hi havia una pintada que deia PSOE fuera y sus moros ladrones también. No? I quan llegia això, i ara vosaltres estàveu parlant de tota la construcció del ser morisc, i etc, de l'alteritat, jo deia, uau, és que tot això ve d'aquesta, no? D'aquesta com simiente, no? De l'edat mitjana, que no sóc jo la que ho diu, sinó que hi ha moltes historiadores i historiadors que ja ho diuen, i una mica el meu llibre ve a portar això també, no? D'aquesta... Que, sí, com, d'on venim? O sigui, d'on venim amb el tema de les violències masclistes i misògenes i en llenguatge actual LGTBIQ-fòbiques també, i d'on també venim d'altres tipus de violències que, com ells han assenyalat, són també de caràcter espiritual i racial. Llavors, en la meva recerca per voler fer aquest, finalment aquest llibre, vaig trobar la Casa de les Egipciaques, com ha explicat la Mireia. Ara us explicaré més què és la Casa de les Egipciaques, però vaig voler dir, jo no només vull reconstruir la història d'aquesta institució, sinó que vull saber com vam arribar aquí. O sigui, què va passar perquè el 1407 el Consell de Cent de la ciutat de Barcelona decidís obrir una institució per tancar aquest perfil de dones que ha anomenat la Mireia, que són dones que s'allunyen de l'ordre moral sexual de l'època. I llavors vaig dir, a mi m'interessa saber per què ha passat això, i llavors tota la prèvia del llibre és una visió més macro sobre com s'arriba a Barcelona, però com s'arriba al Regne d'Aragó, com s'arriba al Regne de Castella, etc. I a Europa, perquè estem parlant d'Europa i ho vull centrar i ho vull especificar i assenyalar que estem parlant d'un context europeu que no és el mateix en altres llocs, i com s'arriba a aquest lloc. I llavors tota la primera part del llibre parla de com arribem aquí. I en aquest com arribem aquí, pues, em va inspirar molt, pues, Maria Milagros Rivera parla d'un concepte que es diu el règimen de l'uno. I ella diu que el règimen de l'uno és aquest procés històric de l'edat mitjana en la qual Europa comença a tancar-se cap a l'altre. I quan dic comença a tancar-se cap a l'altre, estic dient que comença a tancar-se cap als cossos llegits com a dones, no? Cap a aquesta diferència sexual, també com cap a aquestes altres espiritualitats o corrents o cristianisme heterodox, no? Amb tot el càstig cap a les heretges, que després seria també bruixeria, i també cap a altres infidels, que no són aquests cristians, que serien les persones jueves i les persones musulmanes. Llavors, en aquest tancament cap a l'altre, que ja no s'acaba de quadrar molt bé quina època és, però no hi ha consens perquè al final, també com ha dit la Meritxell Simó, doncs la història no és lineal. Llavors, més o menys es diu que entre el segle X i XIII es dona aquest procés, altres diuen entre el XII i el XIII, però en aquest tancament cap a l'altre, el qual és fruit de la victòria d'un cristianisme ortodox, perquè si hagués guanyat potser les altres vertents del cristianisme que existien en el moment, jo, la meva hipòtesi és que viviríem en una societat superdiferent a la que vivim actualment, perquè la victòria d'aquest cristianisme ortodox, i dic ortodox, que es definia per definir el bon camí i la bona opinió, va definir tot allò que estava dins d'aquest bon camí i d'aquesta bona opinió, i tot allò que estava fora el va desdir com l'alteritat. Si hagués guanyat, per exemple, no sé, la corrent de les vaguines, o si hagués guanyat, no sé, les corrents de Clara d'Assís, etc, etc, o sí,
pues segurament viviríem una altra societat. Aquesta és una de les meves hipòtesis. Però bueno, va guanyar aquest cristianisme en el qual per mitjà de concilis va acabar guanyant aquesta part ortodoxa i guanyant aquesta part ortodoxa va dissenyar una moral sexual molt concreta en la qual s'havia de perseguir a totes aquelles dones que no estiguessin seguint aquest fil. També es van perseguir altres processos, no? Sabem el cas de Margarita Porete, que va ser perseguida, cremada amb el seu llibre. Podem també dir persones que van ser acusades d'heretgia, com els càtars, etc etc etc. I també podem parlar de com van ser expulsades d'aquesta ciutat amb els diferents pogroms, les comunitats jueves que existien a Barcelona. Ja parlem d'una època com 1300 i pico, i com finalment tot aquest corol·lari acaba en 1492 amb l'expulsió de tota la comunitat jueva i tota la comunitat musulmana d'aquest territori i després amb el genocidi, el pestiminicidi d'Amèrica o a Via Yala en altres termes. Llavors, veiem que és un procés, bueno, almenys jo ho plantejo així, també ho plantegen altres persones, eh? Vull dir que també el que estic dient no ho dic jo, sinó que ho diu amb més gent. I llavors, en aquest procés, en 1407, pues, el Consell de Cent decideix obrir una institució que es diu la Casa de les Egipciaques, justament per tancar a dones que se sortien d'aquesta ordre moral sexual, com he dit, llavors, com ha dit Mireia, és una institució municipal i en la qual són tancades dones que són tancades per ordre dels seus marits, pares o familiars. Aquests marits, pares i familiars són els mateixos que les hauran de posar en llibertat, o sigui, aquesta figura masculina s'adreça al Consell de Cent i demana que aquestes persones, filles, dones, o familiars, dones, siguin tancades per l'acusació, la gran majoria d'adulteri, que l'adulteri és un pecat delicte que és femení, no és masculí, que sabem que aquesta acusació d'adulteri no era del tot certa. O sigui, aquí llavors comença el territori pantanós de com aquests homes podien utilitzar aquesta falsa acusació per desfer-se de dones. Per exemple, hi ha el testimoni d'una dona, dic testimoni, però com han dit els companys, al final és un document que està escrit per un escrivà, però és també la paraula d'aquesta dona que es queixa davant del Consell de Cent i demana la seva llibertat perquè diu que el seu marit l'ha tancada acusant-la d'adulteri i ella explica que no és adultera, que el seu marit està en concubinatge i que està malgastant la dote que ella ha portat al matrimoni i demana la seva llibertat. Llavors, això és un testimoni d'una de les persones que està tancada, però com aquests hi ha altres testimonis, la documentació que hi ha a l'arxiu, clar, estem parlant d'un any, bueno, d'una època, és poqueta, però tot i així jo crec que és molt gran per, no? O sigui, per estar parlant de 1.400 i haver trobat això, a mi em sembla moltíssim. I llavors veiem com aquesta falsa acusació d'adulteri tenia moltes idees darrere, no? Com he dit abans, aquesta voluntat de desfer-se de dones. També, per què no, de dones que segurament estarien visquent la seva sexualitat d'una manera que no agradava aquella moral sexual de l'època. Com se sap, el cas de... Ai, em surt Olzinelles, em surt el seu... Caterina, no? Caterina. Caterina Olzinelles, que també és una documentació que la Teresa havia trobat, però la Caterina Olzinelles, per exemple, és vídua. És vídua i l'acaben acusant de ser escandalosa. El vocabulari de l'època, ho tinc apuntat aquí perquè si no sempre m'oblido, acusen aquestes dones de ser deshonestes, escandaloses, males fembres pecadores, de fer un mal ús del seu cos i de ser luxurioses. En el cas també de crim d'oradura, que crim d'oradura seria com estar malament del cap, però no en un sentit de salut mental com el podríem utilitzar avui en dia, sinó de justament allunyar-se d'aquesta ordre moral sexual.
Llavors, per exemple, Caterina Olzinelles, que forma part de la noblesa, ella és viuda i l'acusen justament de fer un mal ús del seu cos i de ser una viciosa i una escandalosa i una deshonesta perquè sembla que està relacionant-se amb altres persones. A ella, bueno, també hi ha documentació i és bastant curiós perquè sembla que la tanquen al convent de les Magdalenes de Barcelona, després sembla que l'arresten sota arrest domiciliari a casa seva, després sembla que la porten a la presó comuna i després sembla que acaba a la casa de les egipcíaques. Llavors, veiem que tot és més complex. També trobem el testimoni d'una mare que quan ha mort el seu marit s'adreça també al Consell de Cent per recuperar, amb paraules textuals de l'època, per recuperar a la seva filla que ha estat tancada a la casa de les egipcíaques per ordre del seu marit. No sabem si la recupera o no, perquè com han dit els companys, de vegades no es continua trobant la documentació, llavors no sabem si es recupera o no, però us poso amb això un exemple d'una mare, exemple d'una vídua i exemple d'una esposa. Llavors, amb el recorregut de la casa de les egipcíaques, també vaig trobar un document que era molt curiós perquè deia que havien sortit de la presó 6 dones que havien sortit perquè s'havien casat. Llavors, no sabem més què ha passat aquí, però veiem com el matrimoni, pues, era una manera també de llibertat dins d'aquest ordre moral sexual en el qual veiem com el matrimoni és una altra manera també de control i càstig social. Llavors, vaig a mirar un moment que tinc per aquí. Ah, sí. Llavors, amb aquest recorregut de la classe de les egipcíaques va ser molt curiós perquè a l'arxiu em vaig trobar també la història de la casa de les Penedides. Llavors, hi havia molta documentació que semblava que parlés d'una o de l'altra de manera barrejada i de vegades fins i tot es confonia i estaven tatxades. Per exemple, us posava casa de les Penedides i a sobre posava casa de les egipcíaques. I també vaig acabar trobant-me moltíssima documentació d'aquesta institució i també de la Casa Galera de Barcelona. O sigui que al final vaig dir, bueno, tinc molta documentació també de la Casa de les Penedides i la Casa Galera i també ho vaig voler com ficar a la investigació, tot i que al principi només anava a ser medieval. Llavors, això fa que hi hagi com un mapa de la cultura del càstig de la ciutat de Barcelona que va des de 1407 al segle XIX perquè la Casa Galera continua fins a 1840 amb les noves polítiques penitenciàries. La Casa Galera de Barcelona s'obre al 1709 amb aquest nom de Casa Galera i continuarà sent Casa Galera tot i que després ja s'anomeni Correccional de Dones. El tema de les cases de les Penedides és una mica més engorrós, però perquè la documentació moltes vegades ho barreja amb el convent de les Magdalenes. Però sabem que, bueno, sabem que no va ser així. Finalment, o sigui, fent un treball d'arxiu, pues, és com que són dues institucions diferents, però sí que vull anomenar que el convent de Santa Maria Magdalena diuen les fonts que es va obrir entre 1365 i 1372 i també tenia com la funció de replegar com en llenguatge actual serien treballadores sexuals, en llenguatge medieval dones del públic, membres del públic. Llavors, el convent de Santa de Maria Magdalena, també sabem que potser allà Caterina Olzinelles va estar tancada i després amb la Casa de les Repenedides la seva obertura és de 1567 fins 1850. La Casa de les Repenedides és una institució que va néixer en mig municipal, però en mig religiosa, tot i que no estava com legitimada pel poder eclesial. I finalment, el 1712, el papa Clement XI la reconeix com a convent i passarà a dir-se, ja a més estem en 1712, que ja s'ha produït la castellanització almenys de la documentació i dels noms, passa a ser Convento de les Arrepentides. La Casa de les Repenedides es barreja de vegades quan arriba Setmana Santa i han de tancar
a les dones públiques, a les treballadores sexuals, moltes vegades les tanquen a les casades egipciaques, però finalment les acabaran tancant a les cases de les Raspanadides. Perquè, bueno, com, no, bueno, no sé si ho sabeu, però diguem que el tema del treball sexual estava legitimitzat, però a Setmana Santa pues, tot això s'havia de treure del carrer i s'havia de tancar. I la Casa de les Egipcíaques i les Raspanadides eren dos d'aquestes institucions. Després em va venir una nit una idea que vaig dir, ostres, doncs potser aquestes institucions tenen un llegat colonial amb el tema del dispositiu colonial i efectivament és així. Malauradament, amb el dispositiu colonial doncs també es va fer un traspàs d'aquestes institucions. Llavors l'últim capítol parla del Mèxic colonial, en com aquestes institucions són traspassades cap allà, en el cas de les cases de les egipciaques i les cases de Raspanadides també. Fa una setmana vaig parlar amb una investigadora de Colòmbia que m'ha dit que ella està fent la reconstrucció de les primeres presons de dones de Colòmbia i és molt fort veure com aquestes institucions de les cases de les Raspanadides també estan a Colòmbia i ella està fent la reconstrucció d'aquesta part de la història. En la part del Mèxic colonial, la diferència està en que l'eix racial forma part de la definició també de delicte. Trobem que estan aquestes dones amb els seus noms i també amb la definició de la casta racial, que això, pues, òbviament, aquí, almenys en la casta de les egipcíaques, no existeix. I allà trobem com hi ha dones que són definides com pardes, criolles, mestizes, índies, índies caciques i un gran número d'indefinides, que no sabien en quina casta racial col·locar-les i estan definides com a indefinides. I alhora el delicte. El delicte és una transposició d'aquest ordre moral sexual. Tenim bigàmia, tenim que ha assassinat el seu marit, tenim robatoris i també tenim tema d'adulteri, també tenim no se sabe per què. Tenim que han sigut tancades també pels seus marits o fins i tot per un cura i després tots els delictes que ja són propis del nou territori colonial, com són, per exemple, tenir un temazcal, es veu com un delicte, que un temazcal, no sé, per qui no ho sàpiga, és com un lloc especial que és per fer rituals que es fan amb pedres calentes, és un cercle, fa com un cercle, i és una manera de fer rituals, i tenir un temazcal era un delicte. I després fer tepache, que és una beguda fermentada, també és un altre delicte. O sigui que veiem com la complexitat dels delictes es va també moldant el dispositiu colonial. Bueno, jo una mica, això és el que volia explicar. L'altra part important del llibre és com la tesi sobre l'origen de les presons, que és de Foucault i altres sociòlegs, que fiquen a la presó com una institució pròpia per castigar el cos, com la pena, com a la pena de, sí, de la privació de llibertat com a pena, com una manera de correcció i reinserció a la societat, que és com s'entenen les presons contemporànies. Sí que l'he volgut reformular, però també gràcies a altres historiadores o sociòlegues, com el cas d'Elisabet Almeda, que ja va parlar de les cases galera i ja va dir en el seu moment que les cases galeres serien les primeres presons de dones. En el cas de la casa de les egipciaques, jo també tiro cap enrere a aquesta data, perquè per mi la casa de les egipciaques és una institució municipal pròpia que per mitjà del càstig i de la privació de la llibertat vol reformar aquestes dones per reinsertar-les a la societat. Llavors, diguem que també fico en la meva recerca dins d'aquesta cultura del càstig i com aquestes presons són branques d'aquesta cultura del càstig, que justament és una societat que s'està reformant, o sigui, la societat medieval necessita, té tota una moral, té tota una filosofia i després necessita tota una estructura, els tribunals, no?, de la Santa Inquisició,
els tribunals civils i després necessitarà tota una estructura també d'institucions per fomentar aquest càstig, que seran les presons. I bueno, crec que, dit això, crec que això és el que jo volia explicar. O sigui que moltes gràcies per l'espai i escoltar-me. Ara, doncs si voleu obrim un espai de debat o... Trenco el gel. Bé, aquí ens has traçat unes autopistes sensacionals, però bé, segurament la realitat és molt més matisada. Aquesta visió tan generalista de l'edat mitjana, jo crec que... Jo em dedico als segles XII i XIII, aleshores, moltes vegades aquesta visió que es projecta en quant a violències, en quant a situació explotada de la dona i marginal i marginada, té més de tardor medieval i gosaria dir moderna que de genuïnament medieval si parlem dels segles aquests als quals jo em dedico. I en el sentit de, i això enllaço amb l'imaginari, amb l'imaginari que tenim de l'edat mitjana. L'edat mitjana, ho hem dit moltes vegades, és una època que té un estatut diferent, perquè és l'època en la que ens emmirallem, no? És l'època dels orígens, això la fa doncs, com un espai mític sobre el que projectem moltes vegades el que voldríem ser i no som, i el que som i no voldríem ser. I en aquest sentit, a mi moltes... aquesta edat mitjana violenta, aquesta edat mitjana salvatge, doncs de vegades el Vicent, que es dedica a la novel·la històrica també, o a la novel·la, ens trobem allò una novel·la històrica que s'obre amb el dret de cuixa, que no va existir mai, però clar, hem de construir, no?, aquesta imatge brutal de l'edat mitjana amb el dret de cuixa, que és una cosa que ens sembla absolutament llunyana, estranya, bàrbara, no?, diferent a la nostra societat civilitzada. La crema de bruixes també és una cosa absolutament terrible. I, en canvi, el que dèiem fa un moment, no? L'edat mitjana aquesta que hem descrit aquí, de la violència de gènere, de l'estigmatització de la prostitució, dels marginats, de l'homofòbia, tot això no és l'edat mitjana, tot això és el nostre present, no? Aleshores, jo volia preguntar-te, per començar tu, Vicent, en l'àmbit de la novel·la històrica que recrea l'edat mitjana, i focalitzar l'atenció, no?, en aquesta construcció, no?, d'aquesta mitjana violenta, i jugant, no?, amb aquest doble vessant, no?, d'una persona que es dedica a la creació literària però que alhora ets historiador i ho coneixes de primera mà. Com està el panorama? Realment la novel·la històrica a casa nostra és una alternativa, no?, als que els interessa la història, d'aquesta historiografia que ha abdicat de la narració? Jo vaig a decebre molt quan em conteste, perquè no llig novel·la històrica. Ah, vaja. L'escric, però no la llig. Em direu per què? Doncs perquè sempre que m'ha costat alguna novel·la històrica, això que és mal anomenada històrica, trobo normalment alguna cosa que engrinyola tant que ipsofàcticament, que diu un amic nostre, deixa la novel·la. És a dir, no... Potser perquè jo tinc una concepció particular de com era aquell món medieval o modern, no? I quan el veig reflectit per altres, posaré un cas molt concret d'una novel·la històrica ben coneguda al País Valencià, no vaig dir l'autor, però que es va presentar un premi i jo estava en el jurat aquell i vaig haver de dir-li a l'autor, que és amic meu, li vaig dir, això no és el segle XVII, sinó que és la postguerra espanyola, que és on tu has crescut. Per tant, les actituds que presenta aquells senyors que se suposa que són del barroc no poden ser del barroc. Són del que tu coneixes. No li vaig premiar la novel·la, es va enfadar, totes les coses, clar, òbviament, molts diners, totes aquestes coses, però jo crec que ho vaig fer amb bona intenció. Jo no dic que jo siga millor, potser no sóc millor. Tampoc m'he atrevit mai a fer una novel·la històrica medieval. Segurament perquè el món medieval jo el conec de primera mà, és a dir, per a mi el meu referent medieval
informador del món és Jaume I, perquè he editat la crònica de Jaume I, crec que 4 o 5 vegades, ara mateix acaba de dir l'última edició que hem fet Antoni Ferrando i jo a partir del manuscrit C, vull que la crònica quasi me la sé de memòria. Aleshores, el Jaume I, jo crec que per a mi és el referent aquell i és com jo em miraria al món. Si jo hagués d'escriure una novel·la històrica medieval, m'encarnaria en Jaume I, segurament. En ganes o sense ganes, vull dir, seria el meu referent. I després, és cert que no he fet l'esforç tampoc, perquè les vegades que he començat a llegir alguna cosa, jo recordo una perquè en fi, és una novel·la que segurament haureu llegit molts de vosaltres, El metge de no sé què, no, no sé com. Molt bé, no, a Gordon. Crec que en les primeres pàgines diu no sé què, ja estava a no sé quants quilòmetres de no sé on. Jo, com he llegit quilòmetres, vaig dir, ja he llegit prou aquesta novel·la. Vull dir, no podia dedicar-me tant de temps a llegir tantes pàgines on hi havia uns quilòmetres allà. I jo, això m'era... O sigui, m'engrinyolava dins del cap i no podia. I perquè jo he fet així més antic seria el... va ser una gosadia per la meva part, no? Jo vaig escriure una novel·la que ara s'ha traduït a l'italià i que ha estat traduïda també a l'anglès, que es diu Dies d'ira. I Dies d'ira jo l'escric quan soc això, soc jovenet, encara no conec els processos ni de la Inquisició ni dels altres, no? Tampoc he llegit un llibre que per a mi va ser fonamental per a treballar ara tot això, que un llisc ja en aquell moment, que és el de Rafael Carrasco, que ha estat publicat recentment, que diu Contra l'estirpe de Sodoma. Però jo, en aquella novel·la que escric, que és la primera novel·la meua, escric una relació entre un noble i un notari del segle XVI, en un senyoriu rural valencià i tal, i després, llegint els processos i llegint tota la informació que ara controle, he dit, vas tindre sort, jo a mi mateix me dic, vaig tindre sort perquè vaig saber reflectir un món que jo no coneixia documentalment, però que jo el podria fer passar com a bo. Entenc? Vull dir, és suficientment versemblant com per a que un lector... de fet, l'última presentació que es va fer a Nàpols, en la traducció italiana, un dels que presentava jo, que no havia caigut en el compte de que aquesta novel·la era de l'any 90, em deia, clar, és que en la novel·la tu reflectixes tots els coneixements que tens sobre documentació que has treballat i no sé què. No li vaig voler dir res, clar, perquè d'un que està fent la presentació no vas a renegar-li, però li anava a dir, no, jo no coneixia aquella documentació. El que vaig tindre és, no sé, la intuïció o la manera de la percepció. Sí que és cert que havia llegit, per exemple, el dietari de Porcar. El dietari de Porcar a mi també em marca en un determinat moment perquè és la llengua, és la visió del món del barroc, és una cosa... A mi m'agrada molt els dietaris i la literatura de... Porcar. Pere Joan Porcar. I després va ser la tesi doctoral en Joaquim Allardi, que és un altre dietarista del barroc, que també veu que els dietaris i la documentació m'agrada molt perquè és la primera persona. Aquestes dones que tu estàs parlant i que a mi em recordaven les Repenedides. En València sí que n'hi ha un convent de Repenedides, que és Sant Gregori, que tanquen també les dones en Setmana Santa perquè no pequen. València té una cultura molt gran del bordell, que és la pobla de les femmes pecadrius en el món medieval. Tot això, totes aquestes qüestions que apareixen, doncs, i m'agrada també que has dit que reconstruïm d'alguna forma això del dolor, no? I jo, mentre estàvem parlant, estava buscant, no sé si l'heu perdut o no, perquè això del dolor... Jo dic perquè també de vegades en les novel·les que reconstruïm o en la creació literària quan reconstruïm, t'interessa saber un poc com veien aquelles persones la seva pròpia realitat, no quan la veiem nosaltres, no? I així tinc un fragment de Joaquim Allardi, diu, en el 1662, diu, venint una donzelleta molt polida i honrada de Paiporta, en dit camí, d'un forment isqueren 4 homes, segons se digué bandolers, i l'entraren en lo forment i allí la forçaren i passaren per ella tots els 4. O sigui que és una violació grupal contra una dona. Diu. I després diu, la tingueren tot el dia i a la nit la deixaren anar. La jove, en arribar a casa, diu, contant a sos pares el que li havia succeït, de pur sentiment se caigué morta. O sigui que el dolor que li havia causat aquella violació... la va fer morir, no sé si literalment o no, però diu que caigui morta, és a dir, que havien abusat d'ella d'una manera que segurament va
va ser insuperable per ella i mor allà davant del pare. Vull dir que aquestes històries de dolor, quan hi ha gent que està tancada en la presó de la Inquisició i acaba suïcidant-se perquè està acusat de sodomia i acaba penjant-se d'una viga, tot això, aquestes històries doloroses d'una gent que no ha ocupat les pàgines de la història, que era un poc el que era al principi d'ella, jo crec que és el que motiva d'alguna forma, o veig també que motiva altra gent a intentar reconstruir i donar-los una certa dignitat, no? En el que ha deixat, que són biografies que nosaltres reconstruïm, precisament a partir del negatiu, perquè no tenim la seva visió i damunt no es pots preguntar, simplement tens el que t'han deixat els botxins. Els botxins són els que se'ls han carregat i els han deixat la... És un dolor no relatat, perquè de fet justament, i penso clar, cadascú des d'on parla, no? Els textos literaris, per exemple, les violacions, estan sí, ben presents, però no es relata això no, que tu acabes de dir. A tot estirar, i quan arribi a casa els germans i el pare em pagaran, no? Perquè a sobre que t'han violat, però no es verbalitza el dolor. Hi ha una descripció que, en fi, no vaig a buscar-la, però que la vaig publicar en un d'aquells monogràfics que han aparegut, que parla dels processos inquisitorials a València. I n'hi ha un dietarista, en els dietaris, el porcar és el que més dona notícies, allà diu, mataren no sé quan, mataren quatre sodomites, dos eren, per exemple, recordo ara mateix, un era ermità i l'altre era forner, no sé com, dic coses, no? Mataren unes bruixes, que tragueren a la vergonya, no sé qui, tal. Però hi ha un relat que ja és de 1700, ojo, no estem en el món medieval, estem 1700, fa 300 anys i escaig d'això, en el qual la descripció acuradíssima que fa José Vicente Ortí Mayor, que és un dietarista valencià del segle XVIII, que conta la guerra de successió, però comença amb 1700. I 1700 se fa un acte de fe a València, on maten a un dissident religiós, que diríem ara, o un herètic, heresíarca, és un francès que viu a València, que, en fi, ha construït tota una teoria del cristianisme, en el qual el sexe està permès, la masturbació, tota una sèrie de, en fi, de tronaments d'aquell senyor que les porta al seu terreny, vinculant-lo a qüestions cristianes i d'aparició del nostre senyor, tot això. Aquell és jutjat, però la gràcia d'allò, per dir alguna cosa, no? La gràcia d'aquell relat és que ens conta en primera persona, perquè el José Vicente Ortí Mayor ho veu en primera persona, com el cremen. I si cremar és una cosa esgarrifosa. Sí, el posen allà, comencen a cremar-lo, li demanen que s'arrepentisca, no vol arrepentir-se, continuen cremant-lo, quan ja està quasi mig moribund, clar, que ell ja no podria més allí en la seva ànima, perquè no és que boten a foc i això que hi ha les pel·lícules, oh, se crema i ja s'ha cremat, no? No, aquell sembla que estan fent-lo a fuego lento. Fins que al final aquell senyor demana, per l'amor de Déu, que s'arrepentís de tot i que el mate. Vull dir, aquesta violència que s'exerceix allà és una cosa realment espeluznant, no? que tu... I això, clar, això no se l'apareix tampoc. És a dir, molt poques vegades pots entreveure, perquè, clar, hem de pensar una cosa, i no és només el món hispànic. Jo recordo haver llegit en un dia d'arista d'aquells genovès, que era el segle XVIII, les dames de l'alta societat genovesa del moment, quan hi havia un ajusticiament a Gènova, se n'anaven, que ja tenien dos tipus d'ajusticiament. Si era un noble, el podien ajusticiar en un espai clos, un espai tancat, l'ajusticiaven i ningú assistia allà. Però quan era una persona del poble, la penjaven en públic. Per tant, la societat acudia allà com qui va ara a veure, no sé, el futbol. Se n'anaven i les senyores genoveses preparaven les seues xocolateres, en el segle XVIII, amb xocolate, dolços, etc. Allà s'assentaven en el gran de pícnic a veure una performance que era l'ajusticiament d'aquells senyors que penjaven. O sigui que, i clar, tot però això... Fins al final del segle XIX, encara. Tot això, això, per exemple, ho estudia també l'Àlex Ginares, ha estudiat tot això, la justícia, com això també genera una sèrie de literatura molt interessant en la qual el que estan fent és donant una lliçó a la població de que, com s'ha mort, els testaments dels bandolers que se beneficien d'haver fet tot això. I el mateix passava en els processos de la Inquisició, sempre són
una manera de els autors de fe són per a demostrar al món el poder que té la veritat, la veritat de l'inquisidor, la veritat del poderós, una acusa a mi mateix d'inquisidor, però vull dir que el que volen és fer palès davant la societat que ells són el poder. I això és una, té tot un teatre, tota una litúrgia. I clar, acudixen i volen, a més fer-ho... Sí, és de València, que són els que jo més conec, tenen tota una parafernàlia de qui s'assenta sí, qui s'assenta allà, els escalons, les diferències entre els inquisidors, els representants municipals, tot això està reglamentat i entra dins d'aquesta litúrgia de demostrar que el dolor és per a castigar i no n'hi ha la idea aquesta de la reinserció. La reinserció n'hi ha només en algunes dones, per exemple, les repenelles també n'hi havia, es dotava a les dones repenelles, es dotava perquè es casaren i poden així d'allà. Però, en fi, no us hi m'ha escapat molt del tema que em deies, però la novel·la històrica que m'havia escoltat al principi, doncs, no... Lamento dir-vos que no. Només conec les meues i no vaig a dir que estan molt bé. A mi m'agrada. Ja no us vull dir res més. Preguntes? Un comentari. Sí, penso que és molt interessant que es recuperin els processos. Els processos són una font històrica increïble. I el vocabulari que hi ha parla directe dels testimonis i fins i tot dels acordats de les acordades és una font molt interessant. Per la història de la llengua també, per exemple, s'agafa en directe el que diu la gent, hi ha una sèrie de llibres populars, fins i tot de renecs que apareixen més o menys. O sigui, és molt interessant. I per arribar a la història també del sentiment, de les mentalitats, del que la gent pensa, del que la gent sent. Això és, penso que no ho fa, i que potser s'ha aprofitat poc, perquè la gent potser no li ha interessat tampoc. Potser que li creuen aquesta història dels sentiments, de les mentalitats, que pensa que no s'hi pot arribar. Però penso que els processos no fan, que sí que ajuden. Jo en aquest sentit, si em permet, n'hi ha un procés que està ara a punt de publicar-se precisament en aquesta miscel·lània que hi serà en Sílex, en el qual jo em plantejo, bé, clar, el tema dels sodomites sempre és focalitzat com l'acte sexual en si. Els inquisidors i els jutges només pregunten on ha estat el vessament del semen, si ha estat així, si ha estat clar. O sigui, no va a més. El procés realment només el que vol demostrar és que hi ha hagut un pecat, que és la sodomia, que és un pecat contra natura, per tant, és el màxim dels pecats que es pot fer, i mereix la mort, ja està, no busquen res més. No preguntem mai per què aquells senyors tenien una relació entre ells, perquè, per exemple, jo he trobat un que, i l'he treballat ja com un punt, no? És un senyor d'Alcira, que són dos xicots que es coneixen des que tenen uns 14 anys, han tingut relacions, després un d'ells es fa frare i l'altre es fa militar. Però el militar, sempre que ve de la guerra, se'n va a viure amb el frare en el convent. Clar, això suposem que són uns quants anys. El frare també compta altres afectes o altres escenes sexuals amb moriscos, amb altres persones que ha conegut, etc. Però, clar, el que no rasquem mai és que hi havia un cert amor entre aquells dos senyors que es coneixien des dels 14 anys. Alguna cosa n'hi hauria allà, no? En tinc un altre, que això sí que l'he preparat ara per a Sílex, és el de en la presó hi ha un senyor i un jovenet que estan en valencià, no sé si ho diu en català també, en valencià diem festejant. Estan festejant, és a dir, estan tancats en la presó a la vista de tots, tenen un matalà baix, diu, d'un altaret. Per tant, hi havia allà dins un altaret, tenen el matalà, per seguir, i aquells dos estan allà abraçats, carinyosos, per entendre'ns. Aleshores, passen un guàrdia i un altre i denuncien, però clar, la denúncia aquesta ja no sabem cap a on evoluciona, perquè no s'ha conservat res més. Només això, i jo el que em pregunto ahir és una mostra d'amor entre homes dins de la persona.
Sí, clar, allà no n'hi ha una violència que s'estiga exercint contra el més jove o el res. Aquí sembla que estan allà tan contents. Són els ulls que miren des de fora els que veuen el pecat o intuïssin un pecat perquè tampoc se'ls acusa de sodomia, sinó que se'ls acusa d'estar mantenint una relació carinyosa, afectuosa, amorosa, no sé si l'adjectiu que vulgueu. I per tant, els processos sí que ens permeten de vegades eixa xicoteta escletxa en la qual tu pots arribar a interpretar o a descobrir que allà no tot era el pecat aquell contra natura o no tot era una cosa reglamentada en la qual volien castigar-se. El que buscava era el càstig, del qual tot parlant, no? La societat punitiva contra tot allò que s'apartava de la norma o de la cosa heteronormativa o com es diga ara, sinó que volien castigar això. Però hi havia alguna cosa més que havies. Això és un dels punts que més m'interessa. De fet, jo estic ara en el procés d'editar, crec que en tinc detectats uns 13-14 processos en català sobre el tema de sodomites i estic un darrere de l'altre publicant-los. El que passa és que, clar, alguns són molt llargs, altres només són unes pàgines i vaig conforme puc, però tinc, crec que són 4 ja i el llibre està a punt d'eixir més o menys, que es diu, en paraules textuals d'aquell senyor, Àngel meu, foteu-me. Un noble, un senyor noble, en la posició que no reproduiré ara, sí, li diu al jovenet, li diu això exactament, Àngel meu, foteu-me. I és una declaració d'amor sexualitzada, si voleu. Però clar, aquell que era un senyor casat, un senyor de l'alta noblesa, un senyor cunyat del bisbe honorat Joan, preceptor del rei en la cort dels Àustries. Aquell senyor, que va, a més, un poc begut, se'n porta el jovenet a uns banys públics i allà tenim una escena de... És una pel·lícula porno, si ho sap, però darrere de tot això es pot descobrir moltes més coses com és la sociabilitat entre els homes en la taverna on se coneixen. Segurament l'anuència del taverner que es presenta en la intenció, el xicot vol demanar-li diners i diu, no, jo no tinc diners per deixar-te, però aquí sí que te'ls podria deixar. I l'induís al senyor Serafí de Centelles, que havia de ser un Vivales conegut per tota València, a què es dedicava. A banda de regir el comtat d'Oliva que tenia el nebot, que era un senyor que estava boig i maltractava la dona a base de palo. És a dir, que era un personatge que no estava bé i que agredia la seva pròpia esposa. Vull dir que tot aquest món que podem descobrir en els processos és molt difícil veure'l ni en la literatura ni en altres escrits. És a dir, els processos són la realitat més crua que ens pot acostar ahí. I una altra cosa, respecte a això que dius del món medieval, la desgràcia que tenim és que el món medieval no té tants testimonis escrits com tenim a partir del 15, 16, 17, etc. I això, clar, sembla que nosaltres tenim més riquesa documental, però... I buscant escletxes, serà que deies això del maltractament a la dona i lligant amb el que em penso que deia abans el Rafel, no, d'aquell de... Ah, sí, aquell que fa 3 anys. No? Vull dir que està completament normalitzat el fet de la violència domèstica. Fins i tot, tu que esmentaves la Christine de Pizan, no? Quan li recomana al fill, no peguis la dona, però com a recomanació de mare, no? que anirà millor, que potser no cal, no? Però donant per fet que el marit casca la dona. No? Aleshores, que això sabem que, perquè tenim memòria molt feble, però fins fa 2 dies, podria saber si hi ha també alguna escletxa, no? A través de la qual podem percebre certa sensibilitat envers aquest fet de la violència domèstica, o realment era una cosa normalitzada i que generava una sensibilitat nul·la, com es desprèn fins a dels documents, no?, o dels textos que coneixem tots, no? Hi ha algun moment, no?, en què algú vés una mirada crítica envers això? A mi, a banda de que el que heu dit dels processos, estic totalment d'acord, no?, que pot ser, són la font més directa, més... Però jo també, perquè n'he treballat més, però a mi també m'agraden els relats dietaristes, perquè també és un relat molt directe,
sempre ha passat pel seu filtre, el qual has de tenir en compte la ideologia, però també allà es veuen les sensibilitats o les hipocresies socials, perquè al final els dietaristes les reflecteixen. I de vegades sí que n'hi ha més sensibilitat cap a determinats comportaments, no? Com poden ser les agressions cap a les dones, per exemple. No? Depenent de la sensibilitat del dietarista, doncs t'ho explicarà d'una manera o d'una altra, o t'ho explicarà més horroritzat, no? O simplement no ho explicarà. Clar. Jo crec que l'exemple que he posat abans de Porcar i de Jordi, no? És molt evident. Com a Jordi sí que és sensible a determinades agressions sexuals, com la que ha llegit Vicent, i en canvi, Porcar, com pot ser que... Porcar, crec que el dietari és més extens encara que el de Jordi, són dos documents molt llargs, i Porcar no n'explica cap. Per què no n'explica cap? No és perquè la seva sensibilitat o la seva concepció del món, allò no era notícia, no era ressenyable. No? I això és molt interessant. Després, també... De tota manera, si em permets, a Jordi, perquè saps que és que tinc així fragment i no em puc estar-me d'ensenyar-lo, i diu, un pobre manco, a Jordi, fixeu-vos que el seu sentiment carinyós va cap al pobre manco. Ara anem a veure el que relata. Diu, un pobre manco perquè li faltava un braç, que acaptava cada dia a la porta de Santa Tecla, és a dir, que és un... marginat dels marginals. Diu, per quan totes les vegades que volia tenir acte carnal amb sa muller, la aporreixava molt abans, perquè dia que si no la aporreixava no trobava gust en l'acte. La va aporreixar tant aquell dia per a dit efecte que hagué de passar la gent del veïnat a llevar-la. Enteneu, no? Sí. Se li pegava per a fer l'acte sexual amb aquella senyora i un dia li pegà tant, ja, li pegà tant que se'n passà, i aquella cridava i... clar. I diu, i la dona quedà tal que li feren fer ordres de cristiana perquè tot, de tots punts se moria. I entenent-ho la justícia, el capturà a ell el dia 4 i li costava. Sí, en aquest cas, li sembla que la justícia va actuar contra el pobre manco que li pegava a la seva dona per obtenir un plaer sexual. Això era per dir la sensibilitat dels dietaristes, de vegades. Ell titula la notícia cosa rara i graciosa, no sé si és... Exactament, és, diu, maltrata un home molt a sa muller per una cosa graciosa i rara. Graciosa. Però sí que el que he trobat, són veritat de dones, com té una dona a la capella. Això sí que ho he trobat en processos. És a dir, amb una dona que el marit la pega, la veïna diu al seu marit, al seu propi marit, vés al veí i digue-li que va quedar la seva dona, perquè això no està bé. Això apareix en un procés. O sigui que sí que hi poden trobar certes, això del segle XIV. Perquè amb una impressió que hi ha menys, menys violència a l'altra de la mitjana, com de les dones, cala bastant. O almenys hi ha menys fonts que tu expliqui. L'altra de la mitjana veus més... que les dones queden més protegides. Les dones d'un cert, almenys d'una certa... Ja no parlo de les pagetes, bé. Sí, bé, el fenomen de la ciutat, que la ciutat és terrible, ciutat, no? El tema de la prostitució, per una prostitució avalada des del poder, des de la predicació, com a mecanisme de regulació social, de regular la violència a les grans ciutats, i això és tard o medieval. Sí, perquè en el món rural les senyores podien ser senyores soldats. En la ciutat les senyores no pintaven res, que no podien com a cap cada municipal, ni els trens, etcètera. O sigui que sí que hi ha una declaració. Ja no parlo dels pagesos perquè en tenim molt poca informació, però les que poden arribar a la documentació, que no són totes, quan hi ha una agressió apareix en un document. Fins i tot hi ha un document molt animat, després d'aixecar 10 o 11, 10, 10, en què una persona es queixa davant dels tribunals perquè el reclamant és un home que reclama els drets que té una dona sobre els béns del seu marit, perquè el marit li va fer renunciar als béns
mentre li agafava la mà per firmar la denúncia, i ella plorava, i ell ho va veure. I ho vaig veure com l'obligava a firmar, i ella plorava. Per tant, no va renunciar als béns. Això t'apareix en documentació medieval. En documentació medieval sembla que no... que és, la violència és... és... I aquell cas també de les pastoretes, aquell que vam posar, el que tenim a l'exposició, aprofito per dir que l'exposició la fem ara al Caladona, també l'exposició aquella de dones reivindicatifics. Sí. Volia agrair a la Sol. Hi ha preguntes? La teva presentació, perquè sí, estic molt contenta realment de un treballet de curs ha acabat amb dos llibres i ja ho pots fora de la universitat i sense tècnica que pots ajudar a cap mena. Molt contenta. Molt contenta. De tu, gràcies. Hi ha preguntes? Gràcies. Espera, que volia... Sí, merci. Sí, no, volia... Ai, ara estic emocionada. Moltes gràcies, Teresa. Merci. Sí, bueno, vull deixar un moment espaiar la meva emoció. Sé que potser això no és molt normal en aquests espais, però sí. Sí, pues, que per mi Teresa em digui això pues, és molt important perquè ella ha sigut la meva professora i això va començar com un treball a la seva assignatura de la vida quotidiana a l'edat mitjana. I ella ens va animar a fer un treball inèdit, que és algo que jo crec que no moltes... Jo almenys no em vaig trobar a cap persona més, cap professora més de la carrera que ens animés a fer un treball inèdit. I d'aquest treball inèdit, pues, està això aquí. Llavors, pues, et vull tornar els agraïments, Teresa. Sí. I res, no, jo volia, no, volia dir sobre els sentiments i el que tu apuntaves de la violència, que justament, bueno, sobre el dels sentiments, res, tenia ganes de llegir un paràgraf de Margarita Porete, que justament parla de l'amor, perquè crec que també és important portar l'amor quan estem anomenant tanta violència. Gràcies també per aportar, no, aquests testimonis que van més enllà d'aquest càstig. I volia llegir que el que diu Margarita Porete de, no, de 1300, que diu: amic, què diran beats i religiosos quan sentin l'excel·lència de la vostra divina cançó? Diuen que m'equivoco, les beates, els capellans, els clergues i predicadors, agustinians, carmelites i germans menors, perquè escric de l'ésser de l'amor refinat. No deixo fora de perill la raó que tenen, que es fa dir-me coses com aquesta. Desig, voler i temor els prenen el coneixement. La força d'aquest l'amor diví me l'ha donada d'un amic que tinc enamorat, al qual estic consagrada, que vol que jo l'estimi i que per això estimaré. Bueno, volia aportar aquest fragment d'ella perquè em sembla molt bonic, també com per parlar també del que tu anomenaves, no?, d'altres maneres també d'entendre aquesta edat mitjana. I sí, podem passar les preguntes. Doncs qui vol parlar? La Coral. Doncs endavant, t'escoltem. Bueno, a veure, bé, primer felicitar-vos perquè realment és molt interessant. I després, com que ja s'ha dit tant i s'ha parlat tant de violència, aportar una altra qüestió que, bueno, que té a veure amb la violència domèstica i que, a més, vaig trobar a València. I la veritat és que ho vaig trobar perquè no ho buscava, eh? O sigui, s'ha de dir claríssimament que jo no ho buscava. Jo vaig anar a València un mes, però amb una beca que era per buscar coses de comerç, que en aquell moment estava treballant al comerç, i llavors doncs, amb un protocol notarial que, a més, que era per mercaders, era un notari especialitzat en mercaders. En el 1320 jo vaig trobar un document que em va realment canviar
tota la recerca, perquè si era un mes, us he de dir que després de trobar a la Maria, que és aquesta que us explico, doncs vaig estar-me, jo crec que quasi bé 10 dies, buidant protocols del mateix notari per saber què havia passat, si havia passat alguna cosa més amb la Maria. I no vaig trobar res. O sigui, al final vaig pensar, buscant a la Maria, al final, doncs, perdràs tota la beca, seguint una cosa que per mi va ser puntual, però que realment va ser molt, molt, molt frapant. La Maria era dona d'un mercader, se'n va a veure el notari que jo entenc, ella no ho diu, però que entenc que és el notari del seu marit, no? I declara davant del notari que fa un any, o més d'un any, que viu fora de casa. I viu fora de casa perquè el marit la pagava, i no només la pagava el marit, sinó que la deixava pagar, o sigui, deixava que els macips i les esclaves la paguessin. O sigui, que allò era, la veritat, doncs era una situació que jo, només d'imaginar-me-la, ja vaig pensar, mare meva, mare meva. Llavors ella va marxar de casa. Però ella diu claríssimament que no li correspon a una dona del seu estament viure fora de casa. El marit la pagava perquè no havia pogut tenir fills i perquè volia que li deixés tots els seus béns, tots, eh? Llavors, doncs, ella diu que ella no té per què viure fora de casa, no té per què estar allà, que ella tornarà a casa, a la casa conyugal, i que declara davant de notari que tots els instruments i totes les escriptures que ella signarà a partir d'aquell moment no tindran validesa. I que quan es morirà, doncs seran pels seus. I s'acaba aquí. S'acaba aquí. Clar, és, en realitat, la resposta d'una dona maltractada que busca una manera, no?, doncs de fer front amb una qüestió tremenda, no?, però que no deixa de ser, per mi, vaja, bastant admirable que en el 1320 prengués les regnes de la seva vida d'aquesta manera. I també us ho volia posar aquí perquè clar, desconeixem també quines eren les respostes. I si veiem la documentació judicial, evidentment, és una documentació que ens parla normalment sempre de víctimes. I és dificilíssim trobar altres respostes que no siguin les de les víctimes, que en realitat no en tenen de respostes, com molt bé heu dit, eh? Perquè en realitat la resposta sempre és mediatitzada. És una altra que parla i que pren nota de la se del seu del seu de les seves respostes. Però en realitat també m'agradaria veure quines eren exactament les seves respostes, eh? Hi ha un llibre de la Luisa Muraro que és la senyora del Joko, que en realitat també parla de totes aquestes coses i veus que el llenguatge ha estat completament manipulat. No, res més, només això, eh? Val? Gràcies. No hi ha res més? Doncs, no tanco. Doncs gràcies a tots. Ha estat, crec que, una tarda molt engrescadora, molt profitosa. Ens hem portat moltes referències bibliogràfiques, eh? I se'ns gira feina. Si hem de... Digues. Una cosa només, agrair-vos que ens hagiu convidat. Ho hem dit al principi i hem dit... Volem agrair-vos que ens hagi convidat i agrair també la presència dels vostres alumnes, suposo, en molts casos. I del... Molt bé, moltes gràcies. El plaer és nostre i esperem retrobar-nos ben aviat perquè aquí s'ha vist que suraven moltes sinergies i segurament alguna col·laboració en sortirà. Doncs gràcies.